La missió de la Fundació Formació i Treball és la inserció laboral de persones en risc d'exclusió social, així com la gestió i dignificació de programes d'entrega social. Portem ja 30 anys col·laborant amb diverses entitats i ajuntaments que ens deriven a persones i famílies que tenen necessitats bàsiques no cobertes. Els programes d'entrega social els gestionem a través de les nostres botigues. Pel que fa a la roba, ho gestionem a través de la nostra xarxa de botigues Botiga Amiga i pel que fa als mobles, ho gestionem a través de la Botiga Amiga de Fòrum. El nostre valor diferencial és que trenquem amb el model assistencialista, oferint a la persona que pugui accedir a un establiment comercial obert al públic i pugui escollir allò que més li encaixa en funció dels seus gustos i preferències. Dignifiquem les nostres entregues, creant una confluència de col·lectius en el que deixa de diferenciar-se aquella persona que accedeix a la botiga per beneficiar-se de l'entrega social d'aquella persona que accedeix a la botiga a adquirir un moble o una peça de roba recuperada. El hecho de poder elegir el mueble que uno quiera, el color y las medidas es bastante positivo porque así no te vas a llevar algo a casa que no vas a utilizar. Eso te da la garantía que lo vas a poder utilizar muy bien en casa. Nosotros recibimos normalmente por las mañanas a las personas que tienen una asignación de muebles. En la tienda, yo o cualquiera de mis compañeros le acompaña para que miren los géneros que tenemos disponibles y lo que se acoja a la medida de sus necesidades. Mesas, sillas, armarios, sofá, camas, colchones, etc. Cada género que tenga asignado el usuario. Al terminar la asignación de los géneros, pasamos nuevamente por caja al ordenador para asignarle la fecha de transporte, en caso que lo tenga, que le ofrecemos nosotros el servicio y si no, la persona puede venir a retirar los géneros al máximo de 3 días. Llegué a Botiga Amiga Fòrum a través de los servicios sociales para obtener unos muebles, acá un armario, el cual, bueno, entregando mi papel con el QR, ellos me dicen los muebles que están disponibles para poder obtener y poder escogerlos, el cual después de eso tendría la opción de optar por el transporte para que lo lleven a casa. Els mobles provenen d'aliances que tenim amb empreses que col·laboren amb nosaltres en la donació de producte. Pel que fa a la roba, per una banda, tenim el que serien les donacions de particular. Aquestes donacions de particular poden provindre dels contenidors que tenim al carrer o, per altra banda, d'empreses o escoles que fan campanyes de recollida de roba, ja sigui de manera permanent o durant el canvi d'armari. Tenim també col·laboracions amb marques de roba que ens fan donacions de petites tares que no poden comercialitzar als seus establiments, així com també sobrants d'estoc que puguin tenir aquestes marques. Aquests programes generen també llocs de feina per persones en situació de vulnerabilitat. El entrar a la fundación me ha dado la oportunidad de tener una inserción laboral y poder demostrar la experiencia que traía de mi país y que aquí se desconocía, y lo cual se valoró y me ha permitido demostrarlo trabajando aquí, ofreciendo servicios aquí.